La plaça de Safaxina ha rebut avui més visitants del que és habitual. El motiu, la concentració en defensa del monòlit que presideix la plaça i que l'actual consistori palmesà pretén esbocar. L'acte ha estat convocat per diverses associacions culturals i veïnals de Santa Catalina. Aquesta convocatòria és perquè no mos tirin això que hi ha aquí davant, que jo de petit he jugat aquí i ho hem vist fer i que no. Però que en vez de tirar coses per davall i destruir memòria, el que han de fer és construir coses que Palma necessita molta construcció. Entre els assistents, alguns rostres coneguts com Paquita Tomàs o l'expatla de Palma, veïnat de Santa Catalina, Joan Fageda. Crec que és un gran error, un tremendo error, perquè ja el consistori, precisament de la batllessa Aina Calvo, molt acertadament, ja com va fer aquesta reforma aquí, ja va dedicar aquest monument en recordant-se a tots els caiguts, no solament d'un bàndol, sinó a tots. Des de l'organització s'ha recordat als assistents que aquest no era un acte polític i que evitessin l'exhibició de banderes de cap tipus. Només s'ha mostrat el fulletó en defensa del monòlit, una obra que els participants han defensat amb arguments com aquests. Com restauradora d'art veig tot l'esforç que se fa per mantenir l'art i crec que és un monument que consensuat ja fa un parell d'anys doncs recorda la pau i la concòrdia entre tots. Crec important que conservem la nostra història i que no se borri, sigui bona o dolenta. Òbviament jo no som franquista, però és una cosa que va passar, que cau la descreuer Balears, no? I que és que no se pot borrar. La plataforma Salvem el Monument de Safaxina ha anunciat amb més actes com aquest, mentre l'Ajuntament de Palma continua amb la intenció d'esbocar-ho.